STM Intersindical Valenciana ha reunit a València els principals sindicats combatius del sector de l'automoció de tot l'Estat per a lluitar contra les retallades de drets laborals que estan patint els treballadors i les treballadores. Han participat sindicalistes de l'AB, de les plantes de Volkswagen i Mercedes de Navarra i del País Basc, d'Stopelista, d'Opel a Aragó i de CUT, de Citroën a Galícia. El més important d'aquesta trobada és enfortir-nos per a fer front a les agressions per part de les patronals del sector de l'automoció arreu de l'Estat. Els atacs són mimètics per part de Ford, de la Citroën, se diga Volkswagen, se diga Mercedes, els atacs són mimètics. Retalls en els drets salarials, retalls en els drets laborals. La trobada s'ha celebrat a les portes de les eleccions sindicals a Fort Almussafes del pròxim 21 de febrer. STM Intersindical Valenciana remarca la incerteza que patís actualment la factoría. Todavía no sabemos qué carga de trabajo va a venir, no sabemos si van a haber salidas, no ha habido una firma por el mantenimiento del empleo, la empresa no nos garantiza nada y a partir de las elecciones pues sospechamos de que va a haber un ERE, no lo ha escondido la empresa de que va a haber un ERE y por lo tanto no sabemos a cuántos trabajadores y trabajadoras le puede afectar. L'objectiu serà reforçar el model sindical reivindicatiu sense tuteles de l'empresa.